Estan aquí, eh? Escola de Sol i Llarg d'Infants. Ah, no. Sí. Thank you.
l'objectiu, diguem. Guapíssims, guapíssimes, que esteu molt guapos!
que has de posar. L'oli ha pujat i el preu d'or ha esclatat. Quan vas a comprar, amb por hi has d'anar. Amb tot el banc a la targeta hauràs de pagar. I per comprar rap i oli hauràs de plorar. Aquest any de hippies hem d'anar. Amb ulleres i una perruca ens haurem de disfressar. La gent als aparadors decorarà i el millor guanyarà. I tots haurem de ballar. El Monec i el Manresa ha estat i el Bascònia se n'ha anat. No us separeu del metge. El Messi al Miami ha anat i amb la mort del Kaiser ha plorat. El Morant un partit ha jugat i a tots els ha diplat. El Xavi retirarà i a tots feliços deixarà. L'Emília amb la Marroc ha traicionat i amb Espanya 2 gols ha marcat. Les plaques solars han arribat i a tots ens han impressionat. Quan la gent les compra, ningú queda en contra. Si vols comprar plaques solars, no dubtis ni un segon. A tothom els hi mola mogollón. El Nadal ha marxat i molts torrons hem menjat. El 2024 ha aparegut i tots l'hem conegut. La festa dels Reis hem celebrat i molts regals ens han portat. Guerres hi ha per tot el món gairebé. No es pot viatjar, compte que vols visitar, perquè potser guerres hi ha. Ucraïna, Rússia i Israel són exemples on no pots anar, perquè no estàs assegurat que bé puguis tornar. Per Carnestoltes tothom s'ha de disfressar, perquè si no, no es pot celebrar. Per Carnaval tothom va igual, no se sap qui és qui, no sé ni trobar el meu veí. La gent boja està perquè el Carnaval està a punt de començar. Aquest any la sequera ens ha afectat i la pluja no ha ajudat. La sequera ha arribat i a tots ens ha molestat. La pluja ha marxat i tots ho hem notat. Els dies de festa ha plogut i a tots ens ha fotut. La intel·ligència artificial ha millorat i a tots ens ha impressionat. Alerta, pot ser perillosa, com una mala cosa. Aquest any molts terratrèmols hi ha hagut. Marroc i Xile són un gran exemple. Quanta terra han mogut? Ai, sisplau, que no sigui per sempre. El plex la volta al món ha començat. I 5 dies li ha sumat. Per Xile ha passat i tothom l'ha saludat. La corrida ja ha marxat i el Carnestoltes ha arribat. Molta gresca volem fer i molta gent sortirà al carrer. El rei Carnestoltes és molt divertit i que sapigueu que és molt eixerit. El rei Carnestoltes fa ballar tots els poca-soltes. M'he preparat per fer un combat i ser el millor d'aquest estat. I a Porreig, dona guapa i home lleig. A la corrida la gent va de botigues, per això les sacallones són força carones. Per festa major, la Ser Show porta molta gent, cosa que fa que hi hagi molt ambient. Aquest curs de 6è estem, i molt bé ens ho passem. L'any que ve a l'institut, tothom està ben fotut. Aquest any disfrutarem i llavors ens cagarem. Molts records han passat i molts ens han agradat. Tots som xerraires, alguns més que d'altres. Al final escoltem, però costa que callem. Ja estem a 6è i no sabem com ens queda l'E. Per totes les profes hem passat i totes ens han ensenyat. Les mestres sempre s'emocionen i molts deures ens donen. Que se'n vagin a voltar i nosaltres a disfrutar. Totes les mestres ens poden dir com li agraden la Mariona a les mates. Com li... Ai. La Meritxell d'anglès me'n sap i la Maria el va portar el català al cap. Diuen que no ens van bé les mates. I creiem que tenen raó. Encara que els mestres ens diguin que no. Per nosaltres no serveixen de res. I els voldríem treure del pes. A l'escola hi ha moltes matèries. Comencem pel català, que ja no en volem ni parlar. I no xerrem de l'anglès, que per ell ja no fem res més. Fer art no és tan avorrit, però tampoc no és divertit.
Educació física, que sí que ens agrada, ens la saltem una i altra vegada i per fer qualsevol bajanada. El castellà el volem deixar, ja que Sánchez el català vol eliminar. De projecte, ni pensar-ne, que entre ibers, grecs, romans i egipcis acabarem en una apocalipsi. Pels carrers de Porreig anem i moltes aventures noves guanyem. Però els carrers no estan prou nets, perquè els gossos hi fan caca i pets. La font de la plaça ara sí, ara no, per això molt mal gust té. Haurem de mirar què fer, perquè ni el meu gos pot veure bé. Un altre parc va arribar i la gent ja se'n va fartar. Alcaldessa i regidors... Ompliu Porreig de colors. Heu de fer-ho diferent i complaure la bona gent. Acabem amb aquest pregó, amb tota la il·lusió. Ens veiem l'any vinent i us diem a tots bon vent! Super, super, super aquests pregons. I ara ens falta la batucada. Els hi fem un aplaudiment encara més fort amb aquests nens i nenes de sisè de les dues escoles. Molt bé, genial. I preparats i preparades perquè la batucada no només s'escolta, també hem de fer ballar el cos al ritme dels tambors. A veure, prepararem el cos i quan soni començarem a moure'l perquè així ja ens anirem entrenant una mica per començar després a ballar. Batucada, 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 oh, venga! Cada vegada més fort, batucada, batucada, volem la batucada, volem la batucada. Oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh, eh. Que canteu un mínim fort, va, i així els animem. Oh, eh, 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 aquests són molts preparats. Preparats, preparats, es reparteixen les baquetes, mira, ai, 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 que nerviosa que estic, a veure tots una mica xil, ai, el cos, que no pot parar, que necessito moure'l, que comença el Carnestoltes, visca el carnaval, ai, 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 a veure, a veure, a veure, aquests, mira aquests menuts que tenim aquí davant. Farem una cosa. Els donarem l'entrada comptant a 3, ben fort tothom així, els ajudarem. On tinc la mestra que dona l'entrada? Aquí, molt bé, tu, la mestra. Ens marques a 1, 2, 3, que ho direm ben fort i ens dones l'entrada, eh? I així ajudarem. Preparat i preparada. Farem els 5 punts. Atenció a tothom amb la mestra que dona l'entrada, quan digui una, dues i tres, direm una, dues i tres i ells començaran. I així ajudarem.
altra. Mans en l'aire, que la primera l'hem fet molt bé, però aquest 1, 2, 3 acabem de fer millor perquè soni estupendament. Vinga, Alada! No sento res. Alada! Ara sí, i Alada! Que comenci! Ara sí que es mereixen un super, super aplaudiment.
Saludem-los! Ole, ole, ole! Molt bé! Molt bé, gràcies. Escolta'm, un aplaudiment pel profe també, que s'ha atrevit a fer això, Que Déu-n'hi-do, molt bé! Escolta'm, mentre ells s'organitzen i recullen, tothom fa un tren ben llarg a darrere del seu mestre, de la seva mestra. Vinga, ens organitzem amb trens aquí. Els de l'Estel també, a veure si amb els papes i les mames podem fer trens petitons. Ja comencem! Home, no sé, no viva, com convidó del pavelló, amb un poema preciós de Miquel Martí Pol, que es diu Fonder. I el segon mestre en l'any, ell és molt fort d'Espanya, ara té un al·licent per la quitxada. És que quan se li canta, a les altres, arriba qui sap d'on el rei a la parella.
I amb les hores del tant. I li fem una punteta a la parella, una punteta. Som-hi, parelletes! La parella Miralda i s'escalda, s'escalda. La parella Miralda i s'escalda. El Malic, que li donem el Malic a la parella. A veure com li donem el Malic. I el Malic i les hores del tant. Amb una mà així li direm, ara
començament. I li diem parella. Parelleta. I amb una cara així de bitxo. A passigar un culet, de tu cop qui volem. Fort, anem a passigar culetes. I anem a passigar tots els culetes. Tots els culetes que trobem per aquí per allà. I passigar, passigar culetes. Els culetes de trucar. I culetes que aquí, culetes que allà. Tots els culetes que trobem. I passigar, passigar culetes. Thank you.
mirem cap a fora, cap a dintre, cap a fora. Va, tornem-hi.
dos, un, dos, un, dos. Anem canviant. Dos amb un cantó, dos amb l'altre. Dos amb l'altre. Molt bé. I el repú. El cabell una mica enrere. Les mans endavant. I com el xot d'almena, que no ho sé. Pum, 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 pum. Remenant. De moment, fàcil o difícil? Què us sembla? És fàcil o difícil? Pi, pom!
tenim de primer sisè una ronyana gegant tot el pavelló i els infantils i la llar d'infants una ronyana al mig de la ronyana gran. Per tant, farem una ronyana infantil i una ronyana de primària. Vinga, va. A veure, una ronyana ben gran, i a veure si aconseguim fer una ronyana. Però, a veure, perquè no presentem la ronyana, us diré que tothom ha de tenir una parella. Per tant, els de sisè estaria bé que hi haguéssim a l'I3 i l'I4 a una parella, perquè hem d'anar de dos en dos, un gran o un petit, si pot ser els petits. Un gran o un petit, fer una parella més gran. Per tant, els de sisè us fiqueu al mig, a jugar. Amb l'amor que està esperant els ulls, com els ulls estan al
moviment de la mà pareix. Que ens anem a poca, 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 poca. La poca, poca. Gracias.